Primero voy a leer mis poemas en catalán y luego volveré con mis poemas en castellano. Imperi d'una llàgrima, a Manuel Valls. Un somriure no arrela en un desert amarg. Abandoneu les hores allunyades o l'esguard vagabund sota la cendra lleu dels amors que moriren com una boca sagnant a una altra boca, com els rostres a llurs destins, com una vida a una altra vida. Vers un cel innocent, vora les mans nocturnament germanes, l'alba creix i suporta els rubins de la sang, no la trista, sorda esperança. Deixeu, doncs, a les ombres llur seguici, llur tèrbola mesura, i us tatxeu el record en una llàgrima.